Benvolguts companyes i companys gestors. Des d'avui mateix teniu disponible a la web la memòria del nostre col·legi corresponent a l'any 2023. Us convido a que la descarregueu. Feu una ullada. L'any passat es va confirmar el que estem dient ja fa temps. Les dades i les evidències sobre l'evolució de la nostra professió a Catalunya mostren una fortalesa cada vegada més gran. La memòria anual recull totes aquestes dades i l'activitat ingent que el col·legi ha dut a terme durant l'any 2023. Si mirem enrere, el passat exercici va ser de grans avenços en tots i cada un dels nostres eixos estratègics. El col·legi, i per tant la nostra professió, ha vist créixer el seu pes en el context socioeconòmic. Hem crescut significativament en nombre de col·legiats. Hem aconseguit ampliar l'actuació del nostre col·lectiu. Oferim una àmplia cartera de serveis col·legials i la nostra ambició digital ha continuat avançant. L'impacte de la nostra activitat com a professionals en l'àmbit econòmic i empresarial és cada dia més important. I és sobre la base d'aquesta realitat que el col·legi va impulsar l'any 2023 els mecanismes pertinents perquè la nostra presència a l'esfera pública fos realment important i estigués cada vegada més present en els fòrums socioeconòmics. El Col·legi Oficial de Gestors Administratius de Catalunya no vol ser un element passiu, sinó compromès. Estem convençuts que el nostre col·lectiu pot i ha de ser un actor de gran importància en el creixement econòmic del país. I és per tot això que us convido a seguir treballant aquest any 2024 com ho heu fet fins ara. La tendència positiva no ha d'estimular l'autocomplaença, sinó ser un esperó per afrontar els molts reptes que encara tenim al davant. Rebeu una forta abraçada.